Anem a fer la tercera de les sessions d'aquest curs, que en principi correspon a un altre dels infinitius que són importants a l'hora de pensar la condició humana. Aquest és l'infinitiu resistir, el substantiu del qual és resistència, i que té a veure una mica amb el primer que vàrem fer, el que consistia en curar i en tenir cura de. Veureu com hi ha una relació entre aquest resistir i el primer que vàrem veure bastant clara. Bé, el títol que vaig posar, que intentaré comentar al llarg de l'exposició, el títol era Resistir o com tenir present. Llavors, començaré amb unes reflexions sobre la resistència, sobre l'infinitiu, el verb, i després, mica en mica, aniré cap al tema del present i del temps. Comencem, doncs, per la primera part, o sigui, vinculada directament amb el què significa resistir i el per què es pot considerar que realment resistir és un moviment molt rellevant de la condició humana. Dit d'una altra manera, el per què hauríem de veure per què l'existència, això que anomenem l'existència, és també resistència. Tot i que hi ha un contrast entre les dues expressions, perquè existir indica més aviat aquest moviment, un moviment de sortida i d'eixamplament, mentre que, en canvi, resistir és com un moviment de resguard i de perseverança. Però el contrast no treu que no hi pugui haver una articulació. El cas és que, si ens hi fixem, per poc que ens hi fixem, i a més no cal fixar-s'hi, és una cosa que es viu, la realitat desgasta. La realitat, per dir-ho d'alguna manera, és a dir, estem sotmesos a l'erosió del context, de les situacions. Tot és difícil que duri de forma plena, sinó que més aviat les coses estan afectades per una mena de disgregació, com si l'ésser, vull dir la realitat, com si la realitat fos, en certa mesura, disgregadora. De manera que les posicions guanyades sobre la realitat, o sigui, una cosa que es fa o el que deien els clàssics, una hipòstasi, és a dir, una hipòstasi és una cosa que es posa a sobre, una cosa que emergeix d'un fons indiferenciat. Doncs les coses que emergeixen d'un fons indiferenciat, una cosa que es posa sobre, costa de mantenir. Hi ha com unes forces que la van desfent mica en mica. Aquest és el motiu pel qual, doncs, en un cert sentit general, té tota la raó de ser el mirar de resistir davant de les forces disgregadores. Hi ha forces disgregadores de tota mena. De forces disgregadores, naturalment, n'hi ha, per exemple, de caràcter polític. Aquest és el motiu pel qual, quan nosaltres avui parlem de resistència, normalment el primer que ens ve al cap són moviments de caràcter polític i vinculem resistència amb posicions polítiques. Però precisament la política simplement és una dimensió en la qual s'exemplifica això, però és només una de les dimensions, perquè es pot exemplificar en totes les altres. De fet, quan en política ens referim a moviments de resistència, aquests moviments s'autoentenen a si mateixos com això, justament, un intent de no deixar-se endur per allò que ho arrossega tot. O sigui, hi ha una cosa que s'ho emporta tot per davant i els moviments de resistència es posen de tal manera que miren de fer front a aquesta mena de xoc o d'embat.
El que passa és que si es parla de la vida humana, de l'existència com a resistència, doncs això, com deia abans, xoca una mica, o no xoca, contrasta millor amb la idea aquesta que viure és recórrer un camí, projectar-se en certa mesura, per dir-ho així, fer un moviment de progressiva irradiació. Clar, la resistència contrastaria amb això i per aquest motiu pot ser que no sigui d'entrada molt llaminera, no sigui massa il·lusionadora, perquè si un pensa en el que van fer els autors existencialistes del segle passat, doncs Sartre, per exemple, varen insistir moltíssim en que la vida era projecte, era projecció. I això, doncs, òbviament, té un gran atractiu. O sigui, és així, a més és que és així. O sigui, que la vida en molt bona mesura és un projecte, doncs segur que és el cas. I aquest és el motiu pel qual aquests plantejaments existencialistes varen tenir la repercussió que varen tenir i que continuen tenint. Però això no treu que es digui que la vida és projecte i també, juntament amb projecte, això sembla que ja ho he dit algun altre cop, realització. Es diu moltes vegades que el que hem de fer és realitzar-nos. Això que ens hem de realitzar és una manera de traduir aquesta idea existencialista de que l'home és projecte. Si l'home és projecte, doncs es tracta de justament això, realitzar una cosa que encara no és, una cosa que pot arribar a ser. Per tant, ens hem de realitzar, hem de projectar-nos i ens hem de realitzar. Doncs bé, al costat d'aquestes idees, sense que sigui necessàriament incompatible, tot i que hi ha una certa dificultat en articular-les, jo crec que és bo pensar també en la vida humana, en la nostra vida, com un moviment de resistència, és a dir, no d'expansió, sinó com un moviment d'acollida i de resguard, d'empara davant de les forces disgregadores i disgregatives. Això, a més, no és qüestió d'una situació conjuntural, allò de dir, mira, ara toca resistir perquè en aquest moment la situació és especialment adversa. En un cert sentit, si tenen raó els existencialistes i realment nosaltres som projecte, doncs si també s'escau el terme resistència, aquest terme no pot ser una cosa només adequada per moments puntuals, sinó que ha de tenir a veure amb el nostre ésser més pregó. Vull dir, ha de constituir d'alguna manera el més fonamental de nosaltres mateixos com al mateix nivell que l'idea de projecte. Aquest és el motiu pel qual, fins i tot en aquestes terminologies que us deia abans relacionades amb les situacions polítiques, ja es diu bé quan no es parla que un fa de resistent, sinó que un és resistent. Vull dir que nosaltres som resistents, no fem de resistents en un moment determinat, que ara toca fer resistents. No, som resistents. Vull dir, la resistència, per tant, fa indicacions cap a la nostra última arrel. Quines són les condicions de la resistència? Aquí no m'hi posaré gaire, però precisament quan un comença a veure quines són les maneres a través de les quals es pot resistir millor les forces disgregadores del context, se n'adona de la proximitat entre el resistir i el formar-se que dèiem l'altre dia. Per què? Doncs perquè per poder resistir bé t'has de posar una mica al marge, per dir-ho així, o sigui, has de sortir una mica del mig, posar-se als marges en els laterals, has d'anar has de participar de la lateralitat. La lateralitat seria com una condició de
una condició. O sigui, una condició, una de les modalitats que facilita la resistència. I, de fet, aquest és un dels motius pels quals en la literatura, perquè això n'està planíssim, doncs, quan s'ha volgut justament això, preservar alguna cosa o aguantar alguna cosa, s'han fet moviments, anades cap a un lloc que es considerava d'alguna manera fora del centre. La referència clàssica és el desert. La referència clàssica és el desert. O sigui, en moltes situacions, algunes d'elles relacionades amb l'ascetisme religiós, però no només, s'ha considerat que anar al desert és una manera de fer-se fort, de resistir, anar al desert. Hi ha tota una simbologia relacionada amb el desert. El desert està fora de la ciutat, està allunyat de la ciutat i està allunyat, diguéssim, del moviment. Hi ha menys moviment al desert o poc. El desert, en aquest sentit, és la lateralitat, és la marginalitat. Quan es diu el desert, òbviament no s'està fent referència estrictament al desert geogràfic. O sigui, òbviament que el desert geogràfic és una possibilitat, però no s'està fent referència només a això. El desert és arreu, diguéssim, o sigui, hi pot haver desert arreu. Vull dir que un pot trobar la lateralitat en qualsevol lloc. No és una qüestió exactament espaial, és una qüestió també de cap i de manera de viure. Vaig trobar una frase d'una anacoreta que se'l va trobar, va morir, i vivia en una habitació, no sé si potser m'estic repetint, vivia en una habitació de la ciutat de Turí, a Itàlia. Vivia en un pis molt petit i bastant deteriorat. I vivia allà aïllat, bastant aïllat. I quan es va entrar en aquest pis, a la paret hi havia una inscripció que posava: qui va al desert no és un desertor. Presidia la vida d'aquesta anacoreta. Qui va al desert no és un desertor. I és una frase molt rica, molt profunda, perquè, efectivament, la paraula desertor, que nosaltres utilitzem de vegades, és justament aquella paraula que utilitzem per dir algú que se'n va, que desisteix de les seves obligacions, que fuig de la seva responsabilitat, sobretot en termes militars. El desertor, el que se'n va al desert. Però en aquest cas, i també en sentit literal, el desertor no és un desertor. O sigui, paradoxalment, el desertor, és dir, el qui va al desert no és un desertor. El qui va al desert no és un desertor. Perquè això significa, i això és veritat, en tots els moviments de resistència, qui es posa en el lateral no dimiteix de la seva responsabilitat, tot el contrari, la guarda més que mai. És a dir, se'n va al lateral precisament per poder resistir, per poder mantenir allò que creu que és valuós. De manera que aquesta frase no podia ser millor, o és difícil trobar una frase millor que aquesta per indicar això, per indicar una de les condicions de la resistència. La resistència també té a veure, o una de les condicions que ajuden a la resistència, és la proximitat amb les coses, diguem-ho així, amb un mateix. Per això representa que aquests que anaven al desert, sobretot, no només, aquests que coneixem com els pares del desert, anaven per trobar-se ells mateixos, per estar amb ells mateixos, per aguantar-se ells mateixos, que és una cosa que no és fàcil, aguantar-se un mateix. Doncs per aguantar-se un mateix un ha d'estar proper a si mateix, és a dir, no pots aguantar-te tu mateix si t'evadeixes de tu mateix. De la mateixa manera que no pots aguantar els altres si te n'evadeixes, òbviament. O sigui, poder estar amb els altres demana una proximitat amb els altres i amb les coses. Hi ha una proximitat amb les coses, amb els altres, amb un mateix. Això ho dic perquè, de vegades, segons quin tipus de plantejament, no sempre, però en alguns casos aparentment vinculat amb posicions orientals,
que dic aparentment, doncs es parla d'un despreniment, una cosa de deixar molt de llast per fer la resistència, però jo crec que això no està exactament ben vist, perquè la resistència no és només allò vinculat amb el despreniment, no. O sigui, hi ha proximitat i fins i tot goig i plaer i felicitat. Pot ser molt amesurada, i també aquesta felicitat, una felicitat austera, però hi pot ser, o sigui, no té per què anar deslligat una cosa amb l'altra. Per això utilitzo la paraula proximitat amb les coses. M'estimo més la paraula proximitat amb les coses, amb els altres, amb un mateix, que no posar excessivament èmfasi en el despreniment. Està clar que l'austeritat és una condició, això no cal dir-ho. Qui depèn de masses coses, doncs, òbviament, té poca capacitat de resistir res. L'excessiva dependència no és bona cosa, però una cosa és l'excessiva dependència i una altra cosa és la dependència que tots tenim i la proximitat. Bé, i com deia, i acabo aquesta primera aproximació a la idea de resistència, doncs la resistència es fa perquè d'alguna manera es creu estar en relació amb alguna cosa que és valuosa. Es resisteix perquè es creu que hi ha alguna cosa que és valuosa, que paga la pena fer aquest esforç. De vegades, gairebé sempre, l'esforç aquest, òbviament, és difícil, és contracorrent, però es creu que val la pena. I fins i tot, de vegades, les perspectives, diguem-ho així, el futur pinta malament. És a dir, que hi ha situacions de resistència en les quals ja es veu que, per dir-ho d'alguna manera, la partida està perduda. I encara que la partida estigui perduda, tanmateix es considera que la resistència té sentit. O sigui que alguna cosa de valuós es creu d'alguna manera tenir entre mans o d'estar-hi relacionat. Molt bé. Segon pas, en què consisteix, per dir-ho així, allò que demana aquest moviment de resistència? És a dir, davant de què hem de resistir? Davant de què hem de resistir? Davant de què resistim? Perquè això és una descripció. Davant de què resistim? Bé, doncs, resistim sempre, o la característica comuna a allò davant de què resistim és l'hegemonia. O sigui, nosaltres resistim davant de quelcom que tendeix a esdevenir hegemònic. I com que tendeix a esdevenir hegemònic, nosaltres mirem de resistir. Posaré alguns exemples especialment importants. Amb algun no m'hi aturaré gaire, perquè ja ho vaig fer en algun altre moment. Resistim, per exemple, la progressiva extensió del buit, que anomenem nihilisme. Per exemple, això d'afirmar que res té sentit, que tot és absurd, que tot és en va, és una expressió del nihilisme. I hi ha una posició, diguem-ho així, que consisteix en justament resistir davant del buit. És com si imaginéssim el nostre entorn i veiéssim un buit que cada vegada es fa més gran, un buit, un forat. I aquest forat es va eixamplant. I aleshores es tracta de veure si es pot trobar un lloc des del qual no deixar que, almenys per allí, aquest forat es faci més gran. Aquí no m'hi aturaré, dic, perquè ja ho vaig fer en un altre moment l'any passat. Ara em fixaré en tres, diguem-ho així, hegemonies que no tenen a veure amb el buit, sinó amb el ple, però que mostren també que que l'important no és si està buit o si està ple, sinó si és hegemònic. Llavors, quines són aquestes tres hegemonies que tenen a veure amb el ple? Ple vol dir això, una situació massa plena, excessiva. Doncs la primera, que no és d'ara, aquesta gairebé diria que és intemporal, la primera és una que podríem dir que s'exemplifica per la proliferació d'allò que en terminologia més així tradicional podríem anomenar-ne 7 ciències. És una paraula també molt catalana, 7 ciències. I que aquesta cosa de les 7 ciències, en formulació filosòfica, té a veure
amb el que s'ha anomenat la docta ignorància. La docta ignorància. Això segur que és una expressió que l'han sentit moltes vegades. Docta ignorància vol dir ignorància sàvia, la ignorància sàvia. O sigui, no és que, òbviament, les 7 ciències no tenen la docta ignorància, però hi ha, òbviament, una relació entre les 7 ciències i la docta ignorància. Els llegiré en això. La referència fonamental, òbviament, és Sòcrates, però ha estat aquesta descripció de la docta ignorància ha estat feta per molts altres autors i els citaré un parell de fragments curts de dos autors moderns, Montaigne i Pascal, que ho fan molt bé i ho diuen molt bé. Montaigne diu, cito, «Hi ha ignorància analfabeta abans de posseir el coneixement i una altra de doctoral després de posseir el coneixement. Ignorància que el coneixement fa i engendra de la mateixa manera com desfà i destrueix la primera». I la de Pascal diu, «El món jutja bé de les coses perquè està en la ignorància natural, que és la veritable seu de l'home». O sigui que allà on estem normalment i naturalment és en la ignorància natural. I en això, fem un petit comentari, doncs fem judici sobre les coses i no ens errem gaire. Vull dir que la ignorància no és necessàriament una mala seu, o millor dit, no és la pitjor de les seus, dels llocs on poder estar. Repeteixo, el món jutja bé de les coses perquè està en la ignorància natural, que és la veritable seu de l'home. Les ciències tenen dues seus que es toquen. El primer és la pura ignorància natural, en què es troben tots els homes quan neixen. L'altre extrem és aquell a què arriben les grans ànimes, les quals, havent recorregut tot el que els homes poden saber, descobreixen que no saben res i es retroben en aquella mateixa ignorància d'on havien partit. Però és una ignorància sàvia, que es coneix a si mateixa. Hi ha uns quants que fan aquest procés llarg de reflexió, fan un camí llarg, costós, però arriben al final justament i allí se n'adonen que del més important tampoc no se'n sap res. I llavors continua el fragment i això és l'important i el que vull utilitzar. Diu, els d'entremig que han sortit de la ignorància natural i no han pogut arribar a l'altra tenen un cert vernís d'aquella ciència suficient i fan l'entès. Es fan l'entès. Aquests pertorben el món i jutgen malament de tot. Això és una frase bastant contundent perquè es jutgen malament de tot. O sigui, s'equivoquen en tot. És fort, eh? O sigui, doncs, a més, l'expressió és realment aguda perquè diu, a l'última frase, això diu Pascal, aquests pertorben el món. O sigui, pertorben el món. Doncs bé, això vol dir que és una cosa, la situació aquesta no és d'ara, sinó que és de sempre, que hi ha gent que fan de 7 ciències, que es pensen saber moltes coses i jutgen malament de tot i pertorben el món. I hem de mirar, jo crec que en general s'ha de mirar de no fer-los cas i d'evitar el seu soroll, perquè el soroll en fan molt. O sigui, el problema de les 7 ciències és que és quelcom hegemònic, o sigui, és com un moviment que tendeix a estar present arreu i llavors has de fer un esforç per resistir, perquè per tot arreu assetja la verborrea de les 7 ciències, que tenen fesomies i màscares distintes, o sigui, van vestits de coses que són de vegades inesperades. Aquí hi ha una dificultat i aquesta dificultat òbviament es dona a dia d'avui sense cap mena de dubte. Igual o més que en temps de Pascal o que en temps de Montaigne o que en temps de Sòcrates, sens dubte. O sigui, estem en la mateixa situació. I ells veien que calia resistir davant d'això, s'ha de resistir davant d'això. Una altra, aquesta és específica del nostre temps, una altra de les hegemonies en les que estem situats avui és el que podríem anomenar la ideologia científico-tècnica. Això és una hegemonia que no és... Aquí la dificultat està
i passaré una mica per sobre, però m'entretinc una mica perquè paga la pena d'explicar-ho. El problema avui no està en la ciència ni en la tecnologia. El problema que ara vull posar en relleu, o sigui, segurament que hi ha problemes que tenen a veure amb la ciència i uns altres amb la tecnologia, però no són d'aquests dels que estic parlant. Ara el que dic és que hi ha una cosa que no és ni la ciència ni la tecnologia, sinó la ideologia científico-tècnica, per ajuntar-ho tot. I la ideologia no és la ciència i la tecnologia. La ciència i la tecnologia són respectables, són lloables, són serioses, però la ideologia és una altra cosa. La ideologia és una altra cosa. I a més la ideologia té la característica, i això ho va posar molt de manifest tota la denúncia marxista, no només ell, però molt especialment ell, Marx va posar en relleu que l'eficàcia de la ideologia està en què no es nota. O sigui, la ideologia té la gràcia, la bona ideologia. O sigui, si es nota és que és una mala ideologia, perquè és massa evident això, llavors la pots criticar, però la ideologia més eficaç és la que passa desapercebuda. Aquesta és, jo crec, una de les grans aportacions del pensament marxista. És a dir, hi ha moltes coses que estan aquí i que són com l'aire que respirem, però les hauríem de qüestionar. Però primer te n'has d'adonar que estan aquí, que gairebé no ho veus. Gairebé no ho veus. Doncs bé, amb la ideologia científico-tècnica passa una mica això. És molt eficaç perquè gairebé no es veu. Segons com, no es veu, no es detecta com a ideologia. Sembla que és el discurs científic, o sigui, sembla que és tot el discurs tècnic i científic, però no és el discurs tècnic i científic, és la ideologia. És una ideologia. És a dir, és una cosa que agafa de vegades l'aparença de ciència i de tecnologia, però en realitat el que fa és treballar molt més enllà i mirar que tots plegats veiem el món d'una determinada manera. Veiem el món d'una determinada manera. I aquesta manera de veure el món, precisament perquè la ideologia és molt eficaç, tendeix a ser hegemònica. És a dir, cada cop hi ha més gent que veiem, que estem influïts per aquesta manera de veure el món. Perquè la ideologia està sent molt eficaç i ens està canviant o està determinant força la nostra cosmovisió. Per exemple, algunes notes d'aquesta ideologia, o sigui, algunes notes que tenen a veure amb el resultat d'aquesta ideologia, o sigui, com aquesta ideologia ens fa veure les coses. Una nota, la transparència. O sigui, de vegades sembla, quan llegeixes articles a la premsa o quan sents persones a parlar, que la realitat és transparent, que el món, que la vida és transparent. És transparent, diguem així, si més no potencialment. Vol dir que ningú diu que ara ho sapiguem tot. Tothom ja reconeix que sabem molt poques coses encara, però que la ciència avança molt ràpidament, que cada vegada descobrim més coses, i repeteixo, la imatge que es vehicula, i això és ideològic, la imatge que es vehicula és que en el fons tot és transparent. És a dir, tot pot arribar a ser transparent. Hi ha moltes coses, les han fet transparents, és a dir, hem esvaït antics fantasmes i antics déus i coses rares, i això és un camí que ja no s'aturarà. Arribarà un moment en què, arribarà un moment, o no, però en tot cas el camí cap a aquesta progressiva transparència és obvi. Bé, però repeteixo, això és discurs ideològic. O sigui, que hi hagi aquesta transparència, que tot pugui ser explicitable, que puguem veure les coses com són, que puguem donar compte de tot plegat, que no hi hagi una opacitat essencial, que no hi hagi una alteritat essencial. Això, qui ho ha demostrat, qui pot argumentar-ho bé? Doncs això ningú ho argumenta bé perquè no es pot argumentar. Una altra nota d'aquesta ideologia és, que va juntament amb l'anterior, és l'experiència d'un poder que es va incrementant.
això, diguem així, diu sobre la realitat, però una altra qüestió és sobre els límits d'aquest poder. És a dir, moltes vegades també quan se sent a dir coses, quan se sent a parlar i es veuen coses escrites, hom té la sensació que és com si nosaltres puguem arribar-ho a dominar tot. Tot pugui ser realment manipulat, tot pugui ser operatiu, puguem arribar a operar sobre tot. És com si la ciència i la tecnologia descobrissin cada cop més, o sigui, eixamplessin cada cop més l'àmbit del possible. Del possible. Això, dic, sobretot té la conseqüència de que empobreix la realitat perquè la fa unidimensional. O sigui, la ideologia científico-tècnica té com a resultat la pobresa de la realitat. Encara que es digui, no, sí, hi ha molts universos i tot això, però en realitat aquest univers ja passat pels sedars d'aquesta ideologia s'ha empobrit. La vida s'ha empobrit, ha perdut gruix, ha esdevingut, en terminologia d'un dels autors de l'Escola de Frankfurt, unidimensional, ha esdevingut una cosa prima, bastant prima. O sigui, per dir-ho així, aquesta ideologia fa que hi puguin haver coses interessants i la gent digui, ostres, això és interessant, però ja no anem més enllà o gaire més enllà de les coses interessants. Hi ha coses interessants. Però coses que siguin més que interessants ja sembla que no tinguin cabuda en la vida, en la visió de la vida que dona aquesta ideologia. Després hi hauria, i aquí m'aturaré una mica més, després hi hauria una altra, m'aturaré una mica més perquè és el que més té a veure amb el que avui volia exposar i estic fent, hi hauria l'hegemonia de l'actualitat. L'hegemonia de l'actualitat. D'aquesta no se n'ha parlat tant com, això que acabo de dir, tothom té idea d'una manera o d'una altra d'això de les 7 ciències i tothom té idea d'una manera o d'una altra, jo crec, sobretot en el món acadèmic i cultural, s'ha parlat més d'un cop de la ideologia científico-tècnica, se'n parla, vull dir. Però potser no tant, encara que hi ha gent que ja hi ha posat l'ull, no tant, dic, de la qüestió de l'actualitat o de l'actualitat vista com una mena d'hegemonia davant de la qual cal resistir. La situació és una mica paradoxal. Per què és paradoxal? Perquè la paraula, de fet la paraula és molt interessant. És una de les grans paraules del pensament filosòfic. És una paraula d'Aristòtil. Aristòtil utilitzava la paraula energeia. Ho dic perquè és que això, encara que sigui només com a recordatori, doncs és oportú de fer-ho, però no cal que, si no coneixen gaire bé la història del pensament filosòfic, no passa res. El cas és que Aristòtil parlava de la dinamis i la energeia, que en llatí es va traduir per potència i acte, i és el que ens ha arribat a nosaltres, òbviament. A nosaltres ens ha arribat la terminologia llatina i, per tant, de què parlem? Doncs parlem de potència i d'acte. I hi ha tot unes discussions molt enrevessades sobre quina era la interpretació que realment, la comprensió que Aristòtil tenia de l'energeia, és a dir, d'això que nosaltres traduïm per actualitat. I Heidegger hi està posat en aquestes discussions i això és una cosa una mica difícil. Difícil d'entrar perquè necessites un coneixement de la terminologia i de tot el que està en joc. El cas, jo ho simplificaré, el cas és que Aristòtil considerava, això segur, que d'alguna manera la perfecció està vinculada amb l'energeia, o sigui, amb el que nosaltres anomenem l'actualitat. La perfecció, d'alguna manera, està vinculada amb l'actualitat. L'acte,
l'acte de les coses. O sigui, quan la cosa és... En l'actualitat, perquè vol dir que és el moment en el qual, l'actualitat és el moment en el qual la cosa es dona en la seva màxima expressió. O sigui, hi ha hagut... La idea una mica és que hi ha hagut tot un procés que ha permès que en un moment determinat la cosa es dongui amb tota la seva lluentor, amb tota la seva perfecció. És clar, aquest és un moment àlgid, és un moment de l'excel·lència, de la perfecció, és un moment, doncs, de l'acte. També utilitzem de vegades, és el present, és el moment en què la cosa es fa del tot present, és el moment en el qual el moviment, el desenvolupament, el canvi, tot el que s'ha donat, arriba a la màxima maduresa. Per tant, la paradoxa és que, en sentit dels clàssics, i en particular d'Aristòtil, l'actualitat és la màxima perfecció i ara, segons com ho mirem, és el pitjor de tot. O sigui, hem arribat a, en certa mesura, a invertir la valoració, si més no, la valoració de la cosa. Possiblement és que ja no és la mateixa cosa. Vaja, no és la mateixa cosa. Què ha passat? I no és què ha passat, no farem una genealogia, sinó bàsicament una petita reflexió sobre què entenem per actualitat, o sigui, què és l'actualitat, com la veiem, com la comprenem, l'actualitat. Doncs veiem quelcom on la idea de procés ja en certa mesura s'ha perdut. O sigui, l'actualitat no entén de processos, és l'actualitat, o sigui, és allò que està d'actualitat, és allò que ja ara aquí davant és l'actualitat. Tota l'experiència vinculada amb els processos temporals, amb el que podríem anomenar la diacronia, tot el procés, tot el que també podríem dir la paciència del temps, o simplement la paciència. És a dir, l'actualitat és heterogènia amb la paciència. La paciència té més a veure amb el que deia Aristòtil, és a dir, d'un acompanyar el procés perquè aquest procés arribi a la seva plenitud. Això és la paciència. La paciència és una virtut temporal, és una virtut directament vinculada amb el canvi, amb el temps, amb el desenvolupament. Però avui el que veiem és que l'actualitat, repeteixo, no entén de processos, no entén de canvis, no entén de canvis en aquest sentit, de canvis lents, canvis temporals, diacronia, procés, maduració. No, l'actualitat és com una cosa que es dona de cop. Això és l'actualitat, és com el que et diuen cada dia. Avui l'actualitat és aquesta, cada dia o cada hora, cada moment. A cada moment tens l'actualitat. Per tant, l'actualitat és aliena, paradoxalment, l'actualitat que nosaltres vivim és aliena al temps. És com si no fos temporal, és una cosa rara, és com si no fos temporal, és un de cop, és un de cop. A més, la cosa per mi més sorprenent és que l'actualitat no és això, un procés que es va donant mica en mica i que arriba a, sinó més aviat una cosa que ens ve. O sigui, la imatge que la gent es fa, que alguna gent o a vegades ens fem, o sigui, això es pot matisar sempre que vulgueu, doncs la cosa és que l'actualitat és no tant una cosa que ve de darrere, per dir-ho així, i es va madurant, sinó l'actualitat és una cosa que ve com si vingués de davant. Llavors, per això es diu que, encara que no es digui, però s'entén que arriba, és l'actualitat que arriba. Arriba l'actualitat, és com si vingués del futur. L'actualitat ve de davant. Però això és curiós perquè nosaltres que havíem abandonat això, segons es diu, antics déus i antigues creences, aquesta és la creença relacionada amb el destí. O sigui, el destí ara té la forma d'actualitat. El que passa que el destí d'abans tenia més gràcia, però l'actualitat d'avui en té menys de gràcia. O sigui, és més prima, que dèiem abans, però s'assembla amb el destí, perquè el destí era quelcom que venia, també, quelcom que et venia. I l'actualitat també sembla que és el que va venint. És el que va venint.
dels termes, no és l'únic, però un dels termes que ho sabem bé prou, que acompanya això de l'actualitat és la informació. Un terme tan deformat com el d'actualitat, o sigui, està tan deformada l'actualitat com la informació, perquè informació en sentit literal significa precisament donar forma, que és el que vam explicar l'últim dia. I s'hauria de veure la llunyania que hi ha entre això que avui s'anomena informació i el donar forma del qual vam parlar precisament. I això no és casual, és a dir, la degeneració de l'actualitat, o pràcticament no la degeneració, sinó ja la seva inversió és paral·lela o va juntament amb la de la informació. Les dues coses, l'actualitat i la informació, és com si arribessin i ens apretessin. Llavors ens pressionen. És com si, i això tampoc no té res a veure amb l'energia de la qual parlava Aristòtil, o sigui, amb l'actualitat del que parlava Aristòtil, és un procés que s'acompanya, que esdevé, que arriba a la seva plenitud. No, això, l'actualitat més aviat ens apreta per davant. Ens apreta per davant, ens aixafa, ens pressiona. I la informació igual, fa aquest moviment. Òbviament, davant d'això s'ha de resistir. O sigui, ja no... Doncs, de la mateixa manera que deia que s'ha de resistir davant de les set ciències, s'ha de resistir davant de la ideologia científico-tècnica i aquesta manera de veure les coses que vehicula, s'ha de resistir a aquesta pressió, a més és que realment és literal, és una pressió de l'actualitat. I, a més, podem recuperar aquí una altra cosa que és una lliçó marxista, que és la de l'alienació. La paraula alienació va ser una paraula que també es va posar molt sobre la taula com a paraula filosòfica precisament per l'anàlisi que va fer Marx de la situació. I és una paraula molt valuosa, la paraula alienació. Què significa la paraula alienació? La paraula alienació significa un procés que consisteix en que hi ha com un buidament, és a dir, que la persona, el subjecte, es buida, també deia Marx, s'exterioritza. Això, òbviament, en el cas de Marx, tenia a veure amb l'anàlisi que fa del treball, però és que es pot extrapolar, vull dir que el concepte de treball o de praxis el podem eixamplar perfectíssimament. I, per tant, podem veure el mateix procés d'exteriorització amb altres paraules. És a dir, l'home, la dona, l'ésser humà s'exterioritza, surt de si, en moltes formes, de moltes maneres. El problema no és en sortir de si, perquè, de fet, sortir és, com deia al començament, una de les formes de ser. O sigui, nosaltres existim, sortim. Ara, quin és el problema i aquell problema que detecta la paraula alienació? Doncs és justament una sortida que no retorna. Una sortida que no retorna. O sigui, el problema no és sortir, sinó el problema és que se surti i que allò que surt literalment esdevingui estrany a un mateix. I això vol dir aliè. O sigui, l'alienació és precisament un procés d'exteriorització que dona lloc a una mena d'estranyament. Allò que surt es fa estrany respecte a qui surt. Respecte de qui surt. Es fa estrany, es fa aliè i fins i tot es fa hostil. D'això s'anomena alienació. El problema, fixeu-vos, no està en la sortida, sinó en l'estranyament de la sortida. Avui s'hauria de veure aquesta paraula com que de vegades també les paraules van lligades als autors i els autors estan a vegades més o menys de moda. El cas és que el marxisme en aquest moment no està molt de moda en els àmbits acadèmics i no només acadèmics, però això no significa que, òbviament, alguns dels seus anàlisis no siguin absolutament pertinents i algunes de les seves lliçons no puguin ser usades. Aquesta jo crec que és una d'elles. Hauríem de veure avui com es produeixen noves formes d'alienació, molt subtils, però enormement eficaces. I moltes d'elles vinculades amb això que s'anomena informació. Hi ha com un buidament
que ja es veu, ja s'està donant i es donarà més encara, que esdevé aquest buidament hostil, que esdevindrà hostil, esdevindrà aliè, estrany a un mateix. Bé, davant doncs d'aquesta mena de cosa que s'extén i que ho acapara tot, perquè fixeu-vos, tot és l'actualitat. Llavors es diu, això és tòpic, però s'ha d'estar en l'actualitat, s'ha de saber quina és l'actualitat, s'ha d'estar en l'actualitat i això ho és tot, perquè la pregunta és, i què queda fora de l'actualitat? D'això que s'anomena actualitat, queda alguna cosa? Ergo, l'actualitat és hegemònica, o sigui, vivim sota l'imperi de l'actualitat. I tot i que, repeteixo, la paraula és valuosa, atès aquesta degeneració, doncs penso que paga la pena de fer una denúncia de l'actualitat i una apologia de la resistència davant de l'actualitat. I, en aquest sentit, he triat la paraula present. O sigui, he triat la paraula present, que també pot tenir els seus problemes, però l'he triat per contraposar-la a la paraula actualitat. I la idea és resistir a l'actualitat per poder tenir present. Si hom no resisteix a l'actualitat, a l'imperi de l'actualitat, doncs no es pot tenir present. Cal resistir a l'imperi de l'actualitat per poder tenir present. Com fer, ara ja particularitzo una mica més, és a dir, com fer, com anar cap a aquesta resistència a l'actualitat, al domini de l'actualitat. Doncs bé, ja ho he esmentat abans, encara que no és una paraula massa usada avui, però jo crec que darrere d'ella hi ha molt de cosa a recuperar. És la paraula paciència, que la paciència no és resignació. O sigui, una persona pacient no és una persona resignada, no, en absolut. O sigui, la paciència va lligada a l'acció i a l'espera del moment oportú per actuar. La paciència no és mai resignació, no. La paciència és és l'experiència del temps, és l'experiència del temps, dels processos, del canvi, que cal deixar temps per madurar les coses, però actuar també a cada moment que sigui oportú d'actuar. Això és la paciència. La recuperació de la paciència és quelcom que serveix per resistir a l'actualitat. Com sempre, per resistir a allò que és hegemònic, s'ha de mirar d'aguantar. Aguantar. O sigui, aguantar demana fer-se una mica fort, és a dir, tenir la fortalesa suficient com per aguantar l'adversitat, perquè el que està clar és que les coses hegemòniques no desapareixen, mantenen sovint la seva hegemonia i un el que ha de fer és saber, malgrat aquesta hegemonia, trobar la força per resistir. Per tant, tu no pots esperar criticant una mica que desaparegui l'hegemonia. Has de tenir paciència i has de fer-te fort. Has de fer-te fort per no defallir, o sigui, perquè aquesta lluita no s'acaba. Per tant, s'ha d'aguantar l'advers i t'has de fer fort per aguantar aquesta adversitat. Abans deia que no cal vincular massa això a una posició de despreniment i, per tant, em sembla que una certa situació, diguem així, de goig i de proximitat amb les coses, fins i tot de felicitat i d'estar bé. Benestar és una paraula que també sembla més una mica, però estar bé, o sigui, poder estar bé no és quelcom que no pugui donar-se en una situació de resistència. Ha de poder-se donar l'estar bé, estar mínimament bé. Però dic, malgrat que jo crec que això és oportú i hi ha espai per aquest estar bé, per estar bé tot i la dificultat, doncs, malgrat això, sí que és cert que convé, com sempre, evitar les desmesures, o sigui, els excessos. Convé evitar els excessos, perquè això bàsicament per la fortalesa, és a dir, això ho han sabut tots els que ho han pensat, és a dir, que per ser una mica fort, per adquirir fortalesa, doncs no es pot estar bé,
però no has d'estar en la desmesura, perquè la desmesura afableix. La desmesura pràcticament de tot. La desmesura de què? Doncs gairebé de tot. Gairebé de tot. Per tant, per això, mirar de no caure en els excessos. En català hi ha una expressió que està molt bé, que té a veure amb això, que és la d'estar-se'n. O sigui, fer l'esforç d'estar-se'n de segons quines coses, estar-se'n. Fixeu-vos que això precisament lliga, això de l'estar-se'n i de les desmesures, lliga també amb una temàtica clàssica que tenia a veure amb la fortalesa, però era a base d'imatges. O sigui, amb quines... Què estic pensant? Ja se m'escapa el riure gairebé, és amb els dimonis. O sigui, avui no en parlem dels dimonis, però els dimonis bàsicament eren aquells que ens posaven les temptacions davant. O sigui, són els protagonistes de les desmesures. I de fet s'ha de veure així, els dimonis. Els dimonis són els que tempten i aleshores has de mirar d'evitar la temptació. Els dimonis et posen davant de la desmesura i si no ets prou fort, doncs caus en la temptació. Aquesta és una mica la terminologia religiosa, però és antropològica. O sigui, això religiós és gairebé anecdòtic, o sigui, sí que és afegit. Perquè també veieu una mica que això no té a veure amb les desmesures habituals amb les que solem pensar. Us en dic una que té a veure, que és molt sàvia, i la trec, és anònima, és d'un dels pares del desert, aquests que havien pensat molt en com fer-se fort. Llavors, ja sabeu que els pares del desert vivien, alguns vivien totalment aïllats, però altres vivien a prop d'altres, o sigui, vivien sense parlar gaire, o gairebé gens, però vivien no massa lluny uns dels altres, fent com una comunitat. Llavors sempre n'hi havia algú que actuava com a mestre, perquè feia més temps que hi era, bàsicament, o pel que fos. Llavors un dels que s'estava fent fora o intentava, li pregunta al mestre, li diu al mestre que li doni consell, i aquest li diu això, estigues a la teva cel·la, menja quan tinguis gana, beu quan tinguis set. Això té a veure amb el que deia abans, que no li diu, no mengis gaire, no, tens gana, menja. O sigui, estigues a la teva cel·la, menja quan tinguis gana, beu quan tinguis set, però no parlis despectivament de ningú. Però no parlis despectivament de ningú. I ja està. O sigui, i continuo, però la continuació és de caràcter religiós. La idea és, si no parles despectivament de ningú, ja has fet el més important. Ja t'estàs enfortint en allò que compta més. Doncs l'estar-se'n té a veure amb aquest tipus de cosa, que són coses que, repeteixo, no tenen a veure necessàriament amb les desmesures habituals. La fortalesa demana, naturalment, no evadir-se. O sigui, això no vol dir no descansar i no fer el parèntesi, això que deia abans també, no trobar el benestar, però no evadir-se, perquè hi ha una mena de dificultat, que és una dificultat que forma part de la cosa, o sigui, hi ha quelcom que té a veure amb la vida que no es pot resoldre. I si un pensa que hi ha una dificultat, que ell té una dificultat i que no la pot resoldre de cap manera, però podria resoldre-la, doncs aleshores és fàcil que tendeixi a l'evasió. En canvi, si un considera que la dificultat d'alguna manera és intrínseca, és essencial, doncs l'afany per evadir-se disminuirà. Això ho relaciono amb una cosa que de vegades també s'ha dit, que és la superficialitat de l'optimisme. L'optimisme és una cosa, això perquè no ho vull dir jo, ho diu García Lorca, una frase molt afortunada, García Lorca diu que l'optimisme és propi d'ànimes que tenen una sola dimensió. I anem una mica al mateix que deia abans, o sigui, hem de lluitar contra l'aprimament, contra la superficialitat. Això és de García Lorca, l'optimisme és propi d'ànimes que tenen una sola dimensió, és a dir, que no es pot ser optimista. Ara,
això no significa que s'hagi de ser pessimista. El que no s'ha de fer, no s'ha de ser ni optimista ni pessimista, perquè són dues paraules que no són oportunes. Són dues paraules... No van bé. O sigui, el motiu, ara ho dic així, però podria mirar d'argumentar el per què no van bé. L'optimisme té a veure amb l'òptim. I això, en la història de la filosofia, té a veure amb Leibniz, amb el tema del millor dels mons possibles, amb l'òptim de perfecció. Bé, el cas és que hi ha tota una història aquí darrere, en la que ara no paga la pena entrar, però jo crec que aquesta història d'aquí darrere pot servir per arribar a la conclusió que optimisme i pessimisme no són paraules que haguem d'usar tal com estem usant normalment, és a dir, massa. Bé, amb més precisió, o sigui, això que acabo de dir ja és una forma, crec, o són indicacions d'aquesta necessària resistència a l'actualitat. Però si fóssim encara una mica més endins de la cosa, és a dir, de la manera de ser resistent davant de l'actualitat, què trobaríem? És a dir, en altres paraules, com podríem trobar encara uns registres més eficaços per resistir davant del domini de l'actualitat? Doncs el primer, a banda de tot el que he explicat, vull dir, afegit en tot el que he dit, doncs el primer és, el primer i de fet l'últim, tots són notes entorn de la mateixa idea, del mateix principi. Per resistir a l'actualitat hem de comprendre el temps d'una altra manera com l'estem entenent. Perquè, de fet, l'imperi de l'actualitat el que fa és vehicular de forma silenciosa una concepció del temps, com sempre. I el que és difícil és justament no combregar, no participar en aquesta comprensió del temps. No hauríem de participar, millor dit, jo el que dic és, perquè no faig judicis, el que dic és que per resistir a l'actualitat caldria tenir una altra concepció del temps que és la que no casa amb l'actualitat. Una altra concepció del temps. Bé, quina concepció del temps és aquesta que caldria tenir per poder resistir bé? Doncs una concepció del temps on el temps no fos pensat com assimilar a l'espai, que és el que fem molt sovint. O sigui, per molts motius, vull dir, per uns quants motius. Per uns quants motius, avui tendim a pensar, es tendeix a pensar el temps com si fos una coordenada més al costat de les de l'espai. I, per tant, mimèticament pensem el temps com si fos l'espai, d'alguna manera. És a dir, què vol dir pensar el temps com si fos l'espai? Doncs pensem el temps com si fos això, una mena de coordenada que ve de molt enrere i s'allarga fins a l'infinit. I aleshores, en aquesta coordenada temporal, de la mateixa manera que en les coordenades espaials anem col·locant les coses que succeeixen. Això és pensar el temps en continuació o, millor dit, en continuïtat amb l'espai. Dit d'una altra manera, se sol pensar el temps com un continu, com un continu més o menys homogeni. Fins i tot, i això val que també vaig dir a l'altre moment, vull dir que es pot matisar a Plató sempre reconeixent que és un gegant al que mai podem arribar ni a la sola de la sabata. Doncs Plató té una imatge sobre el temps que és molt ben trobada, però que tanmateix no ens va bé. Ni tan sols en aquest moment ens va bé la imatge de Plató. Plató diu que el temps es podrien concebre com la imatge mòbil de l'eternitat. Com la imatge mòbil és una bona imatge, o sigui, és una bona metàfora, si voleu dir així. La imatge mòbil de l'eternitat. És com, per dir-ho així, fer bellugar una cosa que en el seu estat ple doncs no es mou, no té canvi, no té transformació. L'eternitat la vinculem
la temporalitat és impensable, però en qualsevol cas mirem de vincular-la amb allò immutable, amb allò que roman sempre igual, amb una cosa que no es desgasta precisament, que no es desgasta. I aquesta és com una variació feta sobre aquest pla. Però tampoc no ens va bé per pensar d'una altra manera. És a dir, hauríem de trobar una altra font d'inspiració. Un dels autors contemporanis que ha pensat més a fons la qüestió del temps és Heidegger. I ara simplificaré també. Heidegger fa bàsicament dues coses. Pensa el temps en relació a la mort. O sigui, pensa el temps en relació a la mort i la mort en relació al no-res. Concepció del temps, sinó precisament al contrari del que domina. Llavors, què domina? Domina l'actualitat. Què és el contrari de l'actualitat? L'inactual. O sigui, hauríem de trobar la manera de fer emergir l'inactual. El que passa que, què és l'inactual? L'inactual és el que no pot ser actual. O sigui, no es pot fer emergir, un diria, clar, com que estem sotmesos a la tirania de l'actualitat, parlar de l'inactual és parlar d'una cosa que encara no és actual i que volem fer actual. Però no és aquesta la cosa. L'inactual és allò que no pot ser actual. Pot dir, però això és una mica estrany. És una mica estrany perquè sí, però veiem que hi ha o sigui, podem entendre que hi ha alguna cosa que no pot ser actual, que no es pot fer present, com es fan present les coses que diem que són actuals? Sí, o sigui, no és impossible pensar, encara que no comprendre, quelcom que no pugui arribar a ser actual. Això no és impossible, doncs per aquí va la cosa. O sigui, potser no es pugui avançar gaire. De tota manera, perquè posaré algun exemple més, però no quedar això penjat així d'aquesta manera. La terminologia clàssica, o més clàssica, que té a veure amb això, és, per exemple, la que utilitza paraules com misteri. O també a mi m'agrada la paraula secret. Però bueno, són paraules que òbviament tenen els seus límits i també els seus inconvenients. La paraula inactual té l'avantatge que contrasta amb el domini de l'actualitat, òbviament. També podria ser la paraula altra majúscula. Altra és alteritat. Alguns filòsofs contemporanis l'han usat. O sigui, això aquí no estic inventant res. Alguns filòsofs contemporanis han parlat d'alteritat. I alteritat és inactual. O sigui, l'alteritat de la qual parla Levinas o Derrida, aquesta alteritat és inactual. No pot ser actual. Cap on, o sigui, quines són algunes maneres d'estirar, encara que sigui poc, però aquest fil de l'inactual? Doncs, per exemple, mirar enrere. O sigui, mirar enrere té un punt d'abismal. Mirar enrere. Aquest és el motiu pel qual, per exemple, de vegades experimentem una cosa especial quan veiem fotografies, perquè la fotografia és un mirar enrere. La fotografia ens remet a un mirar enrere. O sigui, és un motiu de mirar enrere. I hi ha una cosa una mica abismal amb la fotografia. Hi ha un assaig, potser alguns de vostès coneixen, de Bartre sobre la fotografia, que em sembla que es titula La càmera lúcida, que va sobre això. No sé si m'equivoco, potser m'he equivocat d'autor, però és aquest, no? Bartre és la càmera lúcida. I fa veure que, de fet, l'essència de la fotografia és el pas del temps. L'essència de la fotografia, diu Bartre en aquest assaig, és el pas del temps. I mostra molt bé que hi ha un abisme en això, o sigui, que hi ha quelcom d'abismal. Aquest abismal del pas del temps que la fotografia ens posa de manifest és quelcom que té a veure amb l'inactual, del que estava parlant abans. La fotografia ens fa tocar d'alguna manera l'inactual.
L'inactual és com una mena d'esquerda, és com una esquerda de l'actualitat. L'inactual esquerda de l'actualitat. I per això, en certa mesura, és inquietant. És quelcom que literalment ens inquieta, ens inquieta profundament. És com si sentíssim de vegades una esgarrifança en aquest mirar enrere, que deia abans, o en veure sense veure les esquerdes de l'actualitat. És a dir, tot i que l'actualitat ho acapara tot, hi ha moments en què experimentes o te n'adones o sents què passa per alguna de les seves esquerdes, perquè hi són aquestes esquerdes. I això que se sent té a veure amb una mena d'inquietud, o sigui, que crea inquietud, però és una inquietud simplement de malestar, sinó que, i això és bastant també important d'observar, aquesta inquietud és quelcom que demana una mena de compromís. Aquest és el motiu pel qual la resistència sempre és això, és com una mena de deure. O sigui, no és que sigui una opció tampoc algunes vegades, sinó que s'ha de resistir. O sigui, hi ha alguna cosa que fa que s'hagi de resistir. Per què? Perquè, el que dèiem abans, perquè d'alguna manera tenim connexió amb el que és més valuós, que no és el que domina. El que domina no és el valuós, però tenim d'alguna manera connexió amb allò que és més valuós. I per això cal resistir. Ja, dit d'una altra forma, i això, per cert, com ja he repetit diverses vegades, però vull dir, en els moments de resistència política això es posa de manifest també. O sigui, hi ha un deure de resistir. No és que s'hagi triat, s'ha triat en certa mesura, però no hi havia alternativa, calia resistir. Doncs això succeeix una mica igual. O sigui, a la vida cal resistir, perquè hi ha alguna cosa relacionada amb l'inactual que et posa en aquesta situació. Jo no he utilitzat la paraula, però podríem dir una situació moral o una situació ètica. Hi ha una situació de responsabilitat davant de l'hegemonia. Bé, i això, aquesta situació de responsabilitat, i aquí acabo, doncs és el que fa, i torno a una de les formacions anteriors, fa que ni puguem digerir ni puguem entrar en èxtasi. O sigui, la resistència és quelcom que està al costat de quelcom o en relació a quelcom que no pot digerir. Digerir, què vol dir digerir? Digerir vol dir assimilar. És a dir, el resistent està en contacte amb alguna cosa o té alguna cosa entre mans o entreveu alguna cosa, que és això que anomenem inactual, que no pot ser digerit, és a dir, no pot ser assimilat. Quan s'assimila una cosa representa que te la fas teva. Quan assimiles una cosa te la fas teva i per tant ja no hi ha tensió, ja no hi ha inquietud, ja te l'has fet teva, ja l'has assimilat. Les situacions de resistència, per tant, en aquest sentit, contrasten amb els processos de digestió, d'assimilació i també d'èxtasi, que és el contrari. L'èxtasi, què vol dir èxtasi? Èxtasi vol dir no que agafes una cosa i la digereixes i te la fas teva, sinó que tu et fas la cosa. O sigui, l'èxtasi, en aquest sentit que estic dient jo ara, l'èxtasi vol dir que tu, per dir-ho així, veus una cosa i aquesta cosa és tan potent que et xucla i tu quedes extasiat, vol dir posat en la cosa, quedes integrat en la cosa. L'èxtasi és la teva integració en la cosa i la digestió és la integració de la cosa en tu. La situació de resistència no és ni èxtasi ni és digestió i això també té a veure amb la seva dificultat. O sigui, per això també és més difícil, perquè totes les modalitats d'èxtasi i de digestió en general són més agraïdes i més plaents que no pas la de mantenir, per dir-ho així, en terminologia col·loquial, és mantenir el tipus. Mantenir el tipus costa més, però el resistir significa bàsicament mantenir el tipus. Vet aquí. Bé, doncs, com l'altre dia, tenim 10 minuts per si hi ha observacions o alguna pregunta. No sé si podré aclarir gaire, perquè aquest tema ja aviso que no soc gaire capaç d'aclarir-ho més del que ja he intentat fer-ho. Però tot i així, podem intentar. Hola, bona tarda. Jo li volia fer una pregunta. Com vostè parla
podria donar el mateix suport o la mateixa que vostè ha parlat de lluitar, el ser és lluitar contra aquesta qualitat, hem de seguir contra la realitat? Com creiem? O sigui, el concepte de realitat es pot fer servir de moltes maneres, però una possibilitat seria justament aquesta, dir que en el domini de l'actualitat, doncs la realitat és l'actualitat. Perquè, de fet, aquesta és la idea, és a dir, que l'actual vol dir, això que he dit abans en la terminologia clàssica, l'ésser en acte. Vol dir que és, per dir-ho així, allò que és en la seva màxima expressió. Tot i que això ho hem traït, però la idea és que, per tant, l'actualitat és la manera de ser de la realitat, és la manera perfecta de ser de la realitat. I això és el que aquesta mena de pseudoactualitat que domina pretén. O sigui, el que pretén és ser la realitat. O sigui, aquest és el problema. El problema és que la realitat, i la realitat és un concepte molt difícil de precisar, podem dir la realitat, la vida, l'existència, està reduïda a aquesta tan prima i epidèrmica actualitat que ho acapara tot. Aquest és el problema. És un problema, fixin-se que és un problema de l'hegemonia. O sigui, que hi hagi, per dir-ho així, pantalles que cada dia diguin que aquesta és l'actualitat, això és un problema. El problema és que això ho ompli tot. És a dir, el problema no és la cosa mateixa, sinó l'hegemonia que té. Què més? Sí. Òbviament no estava en la meva intenció fer mal a ningú, no ha estat malintencionat. Tot i que, clar, aquí la qüestió és que el temps és una noció de les més difícils també que s'han donat al llarg de la història del pensament filosòfic. Què és el temps? Què és el temps? Llavors, jo crec que aquí el que hauríem de fer és no barrejar registres, perquè realment hi pot haver, i això és perfectament pertinent i és seriós i pot ser rigorós, hi pot haver una aproximació, diguem així, física a la noció de temps, física o cosmològica a la noció de temps, i sigui la que sigui aquesta, no treu el que he dit. És a dir, es poden fins i tot articular, tot i que pugui semblar difícil. La qüestió és que aquesta és o sigui, l'aproximació física és una perspectiva sobre una cosa que anomenem temps, d'acord? Però, naturalment, hi ha altres perspectives possibles i que no necessàriament una exclou les altres. Fins i tot podria ser que estéssim parlant de coses distintes al final, de coses distintes, totes elles. Per tant, jo crec que aquí no es tracta de dir que això és contra una visió newtoniana o einsteiniana del temps. No. És dir, això sí, és dir, l'experiència humana del temps no hem d'interpretar-la segons l'esquema de la perspectiva física sobre això que s'anomena temps. Aquesta seria una mica la cosa. I, de fet, doncs això, per poc que mirem la nostra experiència, o sigui, que reflexionem sobre la nostra experiència del temps, ja veiem que això no ho podem fer. O sigui, aquesta imatge del temps tan interessant de la física
no ens diu res sobre l'abisme del passat. No ens diu res, no pot dir res sobre l'abisme del passat. No pot dir res. Però és un inconvenient, no, diu altres coses, en el seu nivell fa altres coses, però no ens pot dir res sobre l'abisme del passat. I això no és una cosa subjectiva, no, això és la realitat, això és la vida també, vull dir, aquest abisme, aquí hi ha alguna cosa tan potent, tan dura, tan profunda com qualsevol altra que pugui descobrir-se a través del registre. Per tant, jo aquí la cosa és, fem una distinció de perspectives i no necessàriament excloem. El que passa que sí que hem d'aprofundir en la nostra, per dir-ho així, experiència humana del temps, la nostra experiència humana d'això que anomenem temps o de la temporalitat. Em sembla que, no sé si per aquí... Començo, perquè em sembla que sembla ser. Bueno, el que li ha passat a aquell senyor, a mi m'ha passat una mica també amb l'explicació de que l'alteritat, una cosa tan ben definida per Levinas i tan important, no és actual, és inactual i que al donar-se en compte de que a més de tu és important que hi hagi un altre en aquest món per compartir, expliqui'm una mica que això no és actual, no és real i en canvi és inactual. Bueno, ja he dit que no explicaria gran cosa, No, a veure, això jo soc conscient que queda com una mica només apuntat i que és difícil de veure amb claredat, però és que no es pot veure amb claredat. Jo crec que aquí la cosa està en que es vegi que per donar compte de la nostra experiència no n'hi ha prou amb referir-nos a allò que pot ser actual. Allò que pot ser actual vol dir, per exemple, allò que ens podem representar, allò que pots tenir aquí davant. O sigui, hi ha allò que no pots tenir davant. O dit literalment, hi ha allò que tu no pots tenir present. El que passa que aquí no vull abusar de la paraula present perquè precisament he volgut, amb aquest joc difícil, fer el contrast entre el present i l'actualitat. Però en qualsevol cas... No, escolti, és que... Sap què passa? Que el concepte d'alteritat és molt complex i no és veritat que sigui diàfan en Levinas. Justament, o sigui, si fos diàfan no hauria escrit tot el que va escriure. Tot el que va escriure és justament per donar compte d'una cosa que gairebé no es pot donar compte. És a dir, en certa mesura, el discurs de Levinas és un discurs per dir allò que gairebé no es pot dir. I allò que gairebé no es pot dir és d'això que estem parlant. O sigui, llavors diu, bueno, però és com molt críptic. No, perquè tampoc no es tracta de creure en res, no és que hem de creure, no. L'únic que hem de dir és que, jo crec que això sí que es pot veure. O sigui, el que es pot veure és que hi ha una presentació de la realitat que és extremadament prima, molt superficial, molt epidèrmica, i que ho acapara tot. Això sí que jo crec que ho podem veure. I alhora podem veure que això, en certa mesura, deixa tapat quelcom que és rellevant. O sigui, potser és mica precipitat, però el sentit de la vida no està en l'actualitat. O sigui, el sentit de la vida, si és que el té, no està en l'actualitat. On està? Doncs està en l'inactual. O sigui, està en allò que no podem posar aquí davant. I llavors, la paradoxa és que tenim molta actualitat, però cada vegada més desconcert de fons i més malestar. I més malestar. Més malestar perquè aquesta actualitat acaparadora i aclaparadora no orienta bé, no orienta gens, o sigui, més aviat al contrari, en el fons més aviat al contrari. Llavors, sense encara poder determinar, perquè no es pot determinar l'inactual, sí que es poden dir coses d'aquest tipus, es poden fer anàlisis d'aquest tipus. Jo crec que aquests anàlisis són raonables i se sostenen. És el que he intentat avui mínimament, però vull dir, ja sé que és deficitari l'argument. Què més?
arriba en aquest abisme amb la poesia. I també m'ha suggerit també la idea del temps a l'Antonio Machado, quan deia allò de que la poesia és la paraula central en el tiempo. Aquesta idea m'ha recordat en aquest exemple que ha donat de la fotografia. La poesia com moments, que ell agafa les teories de l'Henri Bergson, el seu mestre a París, i també aquesta mena, el procés, la importància del procés per l'autoconeixement i un autoconeixement molt més essencial, que no passa en matemàtic, la idea matemàtica d'estar comptant el temps segons conceptes que tenim com molt assolits, però que no són veritablement, potser, l'experiència subjectiva de l'individu del temps. Penso que ahir Lorca i Machado, amb la seva poesia, no sé, penso que arriben també a explicar una miqueta aquesta idea. Sí, aquí hi ha molta proximitat entre el llenguatge filosòfic i el llenguatge literari i el llenguatge poètic. Vull dir, no són registres molt heterogenis un de l'altre, jo crec. Vull dir, són maneres de pensar i en alguns casos això, d'aproximar-se a allò que no pot ser, diguem així, enquadrat de forma fàcil, no pot ser representat, no pot ser descrit, i aquest és un intent una mica al límit, però per això totes aquestes distincions, per exemple, això no, ja dic, és propi de la filosofia contemporània, fer distincions entre mostrar i dir, Wittgenstein, o Levinas, que acaba de sortir, Levinas distingeix entre el dir i el dit, el dir en infinitiu i el dit com a allò ja dit, allò ja explicat, allò ja... O sigui, per totes aquestes distincions, entre el dir i el dit, van en la mateixa direcció. Van en la direcció de portar el discurs fins al límit. El discurs es força al màxim, el discurs. I, òbviament, una manera de portar al màxim, de forçar el discurs, és anar cap al silenci. Òbviament és una possibilitat, no és l'única, però sí. Però això... Jo crec que aquí també el que almenys volia avui és no vincular això necessàriament amb posicions relacionades amb el misticisme. No es tracta de misticisme aquí, es tracta de fer una anàlisi d'una situació en la que estem posats ara, veure que hi ha quelcom que és hegemònic, que aquesta hegemonia ens aprima, literalment ens aprima, ens buida, i que cal resistir. I per fer aquesta anàlisi no necessàriament hem de veure que el recurs és quelcom de caràcter místic, sinó és mirar de trobar aquelles esquerdes que mostren l'oportunitat i la necessitat de fer-ho. Aquest és una mica l'intent reeixit a mitges, com ja vaig comprovant, però vull dir, aquesta és una mica la intenció. Molt bé, doncs ho deixem aquí per la setmana vinent.